Sabies que a l'Institut Montsià tens l'oportunitat d'estudiar i treballar amb comoditat, guanyar diners i sense doblar jornada? Jo estudio i treballo. Jo surto de l'institut amb experiència laboral. Mentre m'estic formant, guanyo diners. No vaig al mòdul de projecte perquè ja el preparo a l'empresa. Jo aprenc treballant. La millor tecnologia al meu abast. Aprenc i dono serveis a la comunitat. Amb aquesta experiència m'inserto al món laboral. Podem fer el projecte de fi de curs dins de l'empresa. En sortir del centre ja em coneixen al món laboral. Jo estudio a l'Institut Montsià i faig pràctiques en l'empresa. Jo alterno el món laboral i acadèmic.